estimats de Collagum. Felicitats. Són 40 anys. Paleta de races, mirall de tots els filtres, espurna divina, caldera de l'infern. Regues la terra de mostres ben diverses, coves marines confirmen el secret. Jove arlequí, quan obrires la finestra, fou declarada la guerra original. La nit de Sant Joan és nit d'alegria. Estrellat de flors, l'estiu ens arriba. Restes del naufragi material de desguàs, restes de la nit professionals del fracàs. Han perdut l'últim tren, ja no poden viatjar, estan tips de tot, però els fa por canviar. Avui us presentem, jo i l'Àngels, els nous protagonistes de Maricel. En la voz del Said, el fantàstic Roger Berruezo. I de Galícia arriba la jove, càlida, dolça i preciosa i forta blanca, Anna Sant Martín. Dir-vos que no ens sentim vells, ens sentim guapos, ens sentim joves, almenys per dintre, i seguirem sempre, sempre, sempre vivint a cop de rock. Gràcies. A cop de rock.